Pues així estem ara i estic en este llibre que pesa més que jo, cosa que m'alegra, perquè tinc el llibre així, un llibre impressionant de la confraria del Davallament de la Creu d'ací d'Alzira de la Setmana Santa, però és que és meravellós el llibre. I per a parlar-nos del llibre, que quasi m'acabo el guió, tenim a Enrique Juan Redal, que és confrare de la confraria, i a Eduardo, que no tinc el nom ja perquè l'havia borrat. No, muy mal, no, és que m'havien dit que no venia, doncs jo l'havia llevat. Molt bé, sí. Eduardo Redal. Eduardo Juan Redal, al final hem pogut vindre. Me pareix molt bé. Estar amb vostès. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres, bueno, llibre espectacular. A més, jo comentava este matí, en el meu jefe, jo deia, espectacular el llibre que han fet, és meravellós. Que llibre de confraria, què trobem així? Bueno, tot llibre el que vol donar és informació i formació i posar negre sobre blanc tota una sèrie de coses unides a el que és el sentit d'una confraria o d'una germanor. El que és important abans de tot és donar les gràcies a aquelles persones que han estat darrere del llibre. Evidentment al maquetador, al director tècnic, a tot el Consell de Redacció i, evidentment, a les empreses que fan possible que aquest llibre siga solidari i que l'excedent vagi a una associació vulnerable d'Alzira. Dit això, què és el que nosaltres volíem fer? Buscar els millors en una idea molt clara. Parlar de la nostra confraria, dels nostres confrades, i ahir, per parlar, per exemple, dels majors, buscarem l'article del papa Francisco. A partir d'ahir, parlar de la història nostra, de la història de la confradia, a través de les fonts. I ahir, evidentment, teníem a Enrique, que dirigia tota aquesta àrea de treball. I, finalment, parlar de dues coses importants. Una era el sentit de la Setmana Santa, on escriu gent des de Monsenyor Agrelo fins al nuncio del Papa en Centroàfrica, passant per Juanjo Aguirre, bisbe de Bangassou, i després conèixer un poc la realitat de la Setmana Santa en altres països. Això era un poc la idea del llibre i la veritat és que gràcies a moltes persones, al treball en equip de moltes persones, evidentment ha eixit este bon llibre. Jo li vull dir que efectivament és un llibre gruixut, però clar, és un llibre gruixut, però quan la confradia del Davallament de la Creu és una confradia que naix a finals del segle XVIII, la història d'aquesta confradia, les vivències d'aquesta confradia, el sentir d'aquesta confradia, amerita que es pugui parlar molt i que es pugui escriure prou sobre aquesta confradia. Per això, la justificació que el llibre siga gruixut. Hem intentat... No, però a mi m'encanta, a mi em fascina. Sí, sense dubte per una raó, perquè, clar, un llibre que té quasi 300 pàgines ha possibilitat del que nosaltres puguem parlar, nosaltres, quasi 40 autors, hagin pogut parlar no solament de la història del davallament, d'aspectes de la història del davallament, sinó que s'hagi pogut parlar d'aspectes del carisma de la confradia, s'hagi pogut parlar de la gent, sobretot de la gent. El que a nosaltres ens preocupava en la confradia és que una confradia que té més de 200 i pico d'anys no s'oblidara de la gent. És a dir, la confradia és una forma d'associar-se la gent del món rural en altres èpoques, però sobretot la gent humil, la gent, diríem, sense història. Aleshores, nosaltres pensem que fent un llibre com el que hem fet i posant autors que han treballat sobre aquestes persones, el que han fet ha sigut d'alguna manera reviure-les. El que han fet d'alguna manera és traure-les altra vegada a la vida. Que aquestes persones que d'alguna forma han estat anònimes durant segles, un llibre d'aquestes característiques el que fa és portar-les altra vegada a la vida. D'alguna manera, això és una miqueta l'objectiu d'una confradia, d'una confradia com el Davallament i d'una confradia antiga. Per això, com comentava Eduardo, estem encantats que quasi 40 autors, professors de diferents universitats espanyoles, etc., hagin volgut gaudir amb nosaltres del que és la nostra història, però també
el carisma de lo que pot ser una cofradia, no solament el davallament, sinó qualsevol confradia. Així veig que estampetes, colorets, veig de tot. Què és això? Bueno, d'alguna manera parlàvem abans de la importància, com deia Enric, de treure a la llum a tantes i tantes persones majors. I aprofitant l'article del Papa, compartir la sabiduría, el comienzo de una nueva alianza, lo que pensàrem va ser precisament aprofitar per atraure a la llum a 122 persones majors, moltes d'elles inclús ja no ixen de casa, i ahir, durant el septenari, que és quizá una de les coses més importants de la nostra confraria, des que se funda, va ser fer una festa per als majors, en la que, evidentment, els regalarem, com ara els regalarem a vostès, aquesta estampa del davallament, i al mateix temps, ja que era una festa de la família, aprofitarem perquè les persones majors un poc resar l'oració del Papa Benet XVI relativa a les persones majors. La veritat és que va ser un acte bonic en què ens congregaren allí pràcticament quasi 200 persones, independentment de que quan tu els envies un correu o els crides per telèfon, la veritat és que recorden tot el seu temps en la confraria i són les arrels nostres. Estem així perquè ells abans estagueren allí i això és una de les parts que realment estem molt satisfets. Després, com deia Enric, el llibre te dona la possibilitat de contar la teua pròpia història a través de les fonts. Però, clar, has tingut l'oportunitat de tindre a una sèrie de professors catedràtics d'universitat, quasi 12 persones, en les que t'han parlat dels orígens, no sols de la tradició de les cofradies o germandats, sinó també un poc de com se vivia des del segle IX, del segle X, tota la idea de, per exemple, la iconografia del davallament. I això és un poc la història fundamental. I nosaltres també el que volem fer per acompanyar als majors és regalar-los una estampa de la Maria, que al final no estem inventant res. Enrique, que d'això sap més, sap que perfectament el sentit de la cofradia a voltes era acompanyar a la gent major, era acompanyar a la gent malalta, era d'alguna forma arreplegar una sèrie de diners per ajudar a la gent vulnerable, cosa que avui estem fent, a lo millor d'una altra manera, però aquesta realitat no s'ha perdut. Jo li voldria afegir una... Vostè ha fet des de la meva perspectiva, ha fet una excel·lent... De tu, per favor, de tu. Gràcies. Jo crec que has fet una excel·lent pregunta. Al mirar els objectes de culte, que és com jo ho denomine, a lo que has posat aquí. Efectivament, una confradia, al llarg de tota la seva història, ha creat tota una sèrie d'objectes de culte, com puguen ser les estampes. Nosaltres, precisament, un dels aspectes, i no solament la cofradia del davallament, sinó totes les cofradies d'Alzira, aquestes recreacions culturals, que són els objectes, però que també pot ser la música de les bandes de música, la música dels motets, pot ser els objectes com puguen ser els fanals, com puguen ser els farols, com puguen ser els ciris, els brandons, els aspectes culturals, com puguen ser els dossers, que nosaltres, per exemple, en la cofradia del davallament, el dossell es comença a fer a finals de 1880 i pico. Els dossers com a una reproducció del que es feia en l'església. Primer el dossell es feia en l'església i després a algú se li va ocorrir a finals del segle XIX que podia ser interessant portar els passos, el pas, portar-lo a casa del clavari. Això genera dossers, treball de teles, una quantitat d'objectes veritablement impressionants que és el que conformen la cultura religiosa o la cultura popular. Per això m'agrada molt la pregunta que has fet, perquè d'alguna forma es dona peu a parlar d'aquestes altres recreacions culturals que tenen totes les cofradies de Setmana Santa, on una d'elles, per exemple, són els tambors, per exemple. I és molt significatiu que nosaltres, per exemple, la cofradia del davallament, en 1891, tot això, es perd
naix, renaix, etc. Però en 1891-92 ja n'hi ha una despesa econòmica per un tambor que es compra per al plante. És a dir, la sèrie dels xudirets, una sèrie de personatges que eixien a la Setmana Santa i que el que feien era plànyer, sofrir, cridar la tristesa que es donava la mort del Crist. Tot això conforma una cultura popular, aquestes estampes extraordinàries, que quan tu tens la possibilitat d'estudiar-les al llarg de 150, inclús 200 anys, conforma un sentit religiós, popular o de cultura veritablement extraordinari. Per això m'ha agradat molt la pregunta. Moltes gràcies, s'agraeix que se diga. Sense dubte. Susana té molta professionalitat i quan parla dels tambors, la cofradia nostra, en el llibre, hem intentat recrear precisament aquesta religiositat popular de la Setmana Santa a través del tambor. I on hem anat? Haurem anat... Que enguany, a més, esteu d'enhorabona. Estem d'enhorabona, com a història immaterial i demés. Però on hem anat? Hem anat a Calanda, hem anat a Tobarra i hem vingut també al CIR, en la col·laboració d'Agustín Clara, que hem parlat dels orígens del tambor. I és algo que la gent realment agraeix. És a dir, que realment el llibre, com vostè deia, és un llibre ampli, és un llibre ric, en una sèrie de col·laboracions realment espectaculars. A més, estan així els noms de tots els confrares, quants en sou? Perquè són pàgines i pàgines i pàgines. Sí, en aquest moment som 530 i alguna cosa, 35, 36 persones. Aunque després te dones compte que hi ha molta gent que te diu jo soc del davallament, però de quota 535. De Gràcia, com a voltes parlaríem de les confraries, segurament més de 700 persones. De Gràcia, què significa? Que tenen privilegi per això? No, gent que avui se considera del davallament, però potser per edat ja no és de casa o no paga una quota, quan realment la quota, no diré que és voluntària, però que aquella persona que realment tenim alguns que s'acosten però no poden pagar la quota, evidentment és el que no ens preocupa. Sí, serien gent que sentimentalment estan units a la cofradia, que n'hi ha molt. Això, les cofradies són evidentment devoció, però també les cofradies estan molt lligades a les famílies, estan molt lligades a famílies que són o se consideren del davallament o que són o se consideren de la Dolorosa o de qualsevol altra de les cofradies del CIRA. De fet, l'apuntar-se, entre cometes, a una confradia és una cosa del segle XX. Abans la gent s'inscrivia, entre cometes, molt més sentimentalment que apuntant-se i fent un registre a una cofradia. De fet, la pregunta que tu comentes respecte al número de confrades que té el davallament, durant el segle XIX, que és el treball que jo he fet, la segona meitat del segle XIX, no se sap els cofrades que hi ha. Encara que moltes vegades el clavari i els clavaris de la cofradia intenten saber, conèixer el número de cofrades, no se'n sap, no n'hi ha un llistat. I això és molt important, perquè en realitat confrade era aquella persona que era així fins a pràcticament principi del segle XX, era aquella persona que sentia un sentiment cap a aquesta confradia i que celebrava fonamentalment la Setmana de Dolors, és a dir, la setmana que està tal setmana com aquesta, i després el Divendres Sant, i que volia en una vesta i en un farol acompanyar el davallament al pas. I serà el confrade del davallament, és a dir, que l'apuntar-se ha sigut una qüestió més bé, ja antiga, perquè a principi del segle XX és quan naixen les quotes i tot el demés, però la part fonamental de cofrade era simplement associar-se per a viure confratre, és a dir, amb altres germans, amb altres persones, una sèrie de característiques o una sèrie de costums religioses determinades. A més, quan s'acosta la Setmana Santa, pareix ser que els nostres sentiments, que les nostres peticions, en aquest cas a esta confraria, la imatge, al pas,
ni se tinga més devoció, que ens escolten més, no? A l'hora de demanar-li coses, aquest sentiment. Veus a persones que van en la processó, que ploren perquè ho senten. O jo, per exemple, soc la primera que quan estic mirant els passos de Setmana Santa els demani a tots. I és una realitat. El davallament és una escena narrativa de la passió realment espectacular. El moment en el que Déu és desclavat. I, evidentment, n'hi ha una devoció perquè s'uneixen dues coses. Déu en el seu desclavament i, evidentment, la Maria. És a dir, que és, d'alguna manera, la que ens uneix. La Maria, el septenari dels dolors. És de veres que quan a voltes visitem alguna persona malalta en l'hospital i es portes a lo millor la imatge de la Maria o la imatge del davallament, la veritat és que el celofán o en esparadrap volen tindre-la allí. Que a mi, com has dit, te porto unes estampetes, a mi me dona la mateixa alegria, perquè jo soc molt devota i voldria dir també un dels actes que més m'agrada també i que teniu el privilegi perquè és vostre, és la nit de les miraetes, i s'encontre, en què consisteix i quant és? Bueno, la nit de les miradetes, l'encontre entre la cofradia de la Dolorosa, la Real Cofradia de la Dolorosa i nosaltres, és el divendres que ve, és el proper divendres. Evidentment, la nostra mare, que és cofrade de tota la vida, 97 anys, ja conta en l'article com en sa casa, i jo ho recordava l'altre dia, ja se reunia la gent de la Dolorosa i la gent del davallament per a preparar precisament l'acte. Tu eixes d'ahir, tu eixes d'allà, a aquesta hora, etc. Està tot preparat. I l'harmonia de les dues cofradies és realment, entre les persones, és realment espectacular. Sinó que queden tots invitats o bé a processionar o bé a veure aquest encontre entre la cofradia de la Dolorosa i la cofradia del davallament. Estem veient ara imatges la mateixa d'aquest moment, no? Que vosaltres visgueu i que emociona, no? Emociona aquest moment. La veritat és que sí. Sí, en realitat és el Via Crucis, és el recordar les estacions, les 14 estacions de Jesucrist, i per tant és un acte emocionant. I s'ompli de gent, estem veient gom a gom. Sí, perquè pràcticament també és un poc, encara que la Setmana de Dolors és la setmana en la que així s'inicia realment la Setmana Santa, és el principi, en realitat, 2 dies més tard serà el diumenge de Rams i automàticament vindrà tota la Setmana Santa seguida. És un gran acte. No sé si voleu afegir alguna cosa més. A mi queden moltes preguntes per fer, però clar, el temps és hora en la televisió i... Donar-los les gràcies d'alguna manera per publicitar el treball, donar les gràcies, evidentment, a tota la gent que n'hi ha darrere, no sols els autors i els tècnics, sinó tota la cofradia, perquè la cofradia pràcticament, a través de la seva junta directiva, elegeix un model de llibre i d'alguna manera donar-los les gràcies, molt amables. Convidar-los simplement a que visquen la Setmana Santa d'Alzira, que és veritablement extraordinària. I moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, a Eduardo Redal i a Enrique Juan Redal, Eduardo Juan Redal i Enrique Juan Redal, que són germans. Exacte. Moltíssimes gràcies als dos. A vosaltres. Moltes gràcies. I que ens vegem proper. Quan vostès vulguin. Gràcies. En el local, quan vostès vulguin. Moltes gràcies. I després de fer este guinyo a la Setmana Santa, anem uns minutets a publicitat i tornem de seguida, que ens queden moltes coses avui dilluns així en prop de tu.